treballa i pot interpretar inclús missatges. Hi ha moltes malinterpretacions de com interpretam els missatges, que potser són ràpids o no missatges, com nosaltres esperant que ens hagin contestat a el que estàvem demanant. El que està clar és que la situació deu ser preocupant, entre cometes, perquè hi ha persones que hagin decidit impartir aquest tipus de tallers. És el cas de José Luis Reig, psicòleg, és l'encarregat com a docent d'aquests tallers de mindfulness per intentar fugir de l'estrès que generen els grups de WhatsApp. José Luis, benvingut als 5 dies. Què tal? Bona tarda. Tant estressen els grups de WhatsApp. Hem arribat en aquell límit com per tenir que impartir mindfulness per dur tot aquest problema? Sí que és cert, jo de fet, quan faig un curs o un retiro, sempre amb els mòbils a baix. És a dir, que no volen mòbils en els cursos o en els retiros. I a vegades tenc cosa de discussió, però és així. És a dir, és una bomba. El WhatsApp és una bomba. Li sabria greu explicar, perquè moltes persones encara no coneixen, tot i que és veritat que ara és molt popular, què és el mindfulness. Podria descriure de què es tracta? Bé, jo descriuré la part més de recerca. Jo som investigador, som psicòleg clínic i faig feina a la Universitat de les Illes Balears i, a més, tenim un grup de recerca que està vinculat a moltes universitats espanyoles i d'Anglaterra, com el King's College. Aleshores, el mindfulness no és res més que un mètode d'autoregulació atencional, que, aleshores, serveix per aliviar el sofriment. Això seria un poc la base. I, a més, te dona un altre concepte de com tu te relaciones amb la realitat. La realitat no la podem canviar, òbviament, però sí la relació que tenim nosaltres amb aquesta realitat. Per tant, és un mètode per arribar a aconseguir el camí de la felicitat, per dir-ho en paraules més grosses, no? Li fem la mateixa pregunta a Àngela, José Luis. Tan despistats estem? És a dir, no som capaços, com deia en José Luis, de tenir l'atenció al moment present, Àngela? No. Jo estic totalment d'acord amb ell. Estem totalment fora d'allà on hem d'estar. I més, no sé, la meva generació ens han venut que això de fer moltes coses a la vegada, la multitarea, era algo molt bo que n'apreníem. I com ho fas per fer tantes coses a la vegada? Això deu ser mortal, realment, la multitarea, no? Jo crec que no m'ha semblat que és una cosa... Però jo he estat molt d'anys pensant que això era la millor opció, I això no és pensament vertical, és pensament horitzontal, no? Sí, sempre s'ha dit que les dones, per exemple, sempre se veu una mare donant el biberó als infants, xerrant per telèfon al mateix temps, a la cuina arreglant una cosa, tal, en canvi que els homes només saben fer una cosa en el mateix temps, però fer moltes coses en el mateix temps ha de ser dolent. I el mindfulness és, a més, una filosofia. És la filosofia d'estar pendent a cada moment de que estàs fent el que estàs fent, de ser conscient dels petits detalls. Pues ara estic aquí xerrant amb vosaltres i no estic pensant en res més. Clar, és la clau de l'exercici. José Luis, ha ajudat, què li diria a totes les persones que tenen, com el cas d'Àngela, una servidora, 2 fills, 2 grups de WhatsApp, un per classe, què li diria per intentar dur aquest estrès que poden ocasionar? Bueno, li podríem demanar a les meves filles, a veure si vaig ser bon pare quan les meves filles eren adolescents o eren infants. Jo li diria que, per començar, olé. Olé perquè feina, infants i manejar l'home, això és una tasca, una multitasca molt difícil d'arribar a fer. I el mindfulness t'ajuda, però no és la panacea. És a dir, necessitava alguna més. Aquest mindfulness vos pot ajudar calmar la ment i a partir d'aquí dir jo som la principal. Si jo estic bé, tots els que estan al meu voltant estaran bé. I això te pot ajudar a trobar el teu camí, que és la felicitat. Per tant, seria això. Seria el fet que tu te vesses com a principal. És un poc un egoisme proactiu, si poguéssim dir aquesta paraula. Egoisme proactiu, curiosa l'expressió. Una darrera pregunta, per Lluís. Se pot exportar aquesta idea de fer tallers de mindfulness a altres bandes? O és una idea original teva, això ja se feia? Quina ha estat la resposta del poble? Perquè, clar, Pollença no es Palma i tothom en deu xerrar. Sí, la veritat és que sí, perquè en principi hem de fer un curs per 50 docents i són 162. Hi ha una demanda important, eh? A més, aquest curs
se destaca perquè després farem un curs per pares perquè puguin projectar els infants a la llar el que han après a les classes. I després farem pares i docents de sessions de seguiment perquè això s'involucri dins del que és un projecte pilot, que fem a Pollença, però també ho fem a diverses zones de l'estat espanyol, i ha traspassat i ho fem a una zona de Còrdoba, a Mendialaza, que és un poble d'Argentina. I d'enhorabona, José Luis, per aquesta iniciativa que ara tot d'una debatem aquí a taula. Abans em de dir que sí, el de l'escola, el de la feina o el del grup d'amics o fins i tot el grup familiar, el que és cert és que és ben difícil trobar una persona que no formi part d'aquest grup.